Hola a tots, a petició popular vaig a fer un doblatge de la cançó de Shakira, que s'ha quedat més ampla que llarga. A veure què vos pareix. Perdón, cogiste otro avión, aquí no vuelvas, no quiero otra decepción. Pa' que te les donaves de ser campeón, pero quan te necesitábamos pa' donar planto. Sorry, baby, ya hace rato que yo ya cambié de plato. Uno me comió, no està pa un moniato. Uno me comió, no està pa borinos com tu. Pa borinos com tu. Yo la tengo más grande, que lo sepas, que chicoteta la tens tú. Quan ve l'adversitat més se posa ben dura. El Tito Roig no plora, el Tito Roig factura.